pel motor, això ho enganxaríem i ja tindríem unes rodes. Tens aquest, aquest és molt bo. Estic descargolant a veure què em surt d'aquí dins. Molt, això flotarà per l'aigua. Té una roda aquí. Aquí sota té una roda i flotarà per l'aigua. I aquí hem agafat les coses d'un avió i hem fet com uns ulls. I pa que tingui, pa gràcia. Hem agafat un mesclador de l'ordinador i hem posat aquí. I una miqueta de paper i aquí un ratolí, hem fet un ratolí de l'ordinador. Però el professor Jordi, el nostre monitor. Setmana digital, que és l'Envite, s'anomena, hi ha una sèrie de tallers de diferents temàtiques. I nosaltres aquí, des del Punt TIC, que és un servei que oferim a Manlleu, hem fet una sèrie de tallers, tres tallers petits, un de Google, un de música i un de programari lliure. És una mica per diferents eines que els usuaris poden trobar a internet. L'objectiu és passar-s'ho bé, però a la vegada també aprendre alguna coseta. O sigui, gent que té coneixements amplis d'informàtica, controla molt bé determinats programes, com el Photoshop, Ofimàtica, coses d'aquestes, no està al tanto de totes les eines que s'ofereixen un servei gratuït com és la pàgina de Google, més enllà del cercador. O sigui, com gestionar un calendari, tenir documents en línia, coses d'aquestes. A vegades són gent, anem ràpid perquè els expliquen les coses i de seguida ja ho entenen, però simplement que tenen un desconeixement. I avui ha vingut en David, de l'IES La Garrotxa, d'Obdolot, i ens ha vingut a fer un taller de robòtica, ens ha fet la part més teòrica, ensenyant-nos un PowerPoint, i després d'esmorzar doncs, hem fet la part més pràctica, que ens hem dedicat a trucar uns rotors, que són els que després es posaran en una mena de robot, que la gràcia d'aquest robot serà que es dedicarà a llegir una línia blanca i farà un recorregut ell sol. Per tant, és el que deia la combinació d'intel·ligència i de tecnologia. Ara mateix acabo de venir a soldar perquè hi hagi l'alimentació per fer un robot que segueixi una línia blanca en una taula negra. I aquí, que ara ja ho tenim ficat, hem tingut que moure els engranatges i tallar una cosa que feia que només pogués girar 180 graus en lloc de 360.
que hem estat fent han sigut dos tornejos. Un principal torneig que ha sigut de les 7 de la tarda a les 9 del vespre del joc del Wii Sport Resort, amb el qual el seguit de nois que se'ns han apuntat, doncs, ens han, segons la puntuació que hagin fet amb tots els jocs que hem anat triant, el que ha fet la puntuació més alta s'han portat el primer i el segon premi. El primer premi era un joc de consola i el segon dues entrades per al Museu Industrial del Ter. Portàvem un material electrònic que podem trobar a les deixalleries que ja no s'utilitza pel seu ús habitual i l'he portat aquí perquè remenessin, perquè descobrissin una mica com som per dintre moltes de les coses que tenim a casa, com ordinadors, altres electrodomèstics, i mirar d'alguna manera si amb motorets petits podíem interpretar-ho diferent i crear noves coses com petits robotets o coses d'aquestes. En el fons era descobrir i jugar amb el material que trobàvem aquí dintre de les caixes d'ordinadors i les caixes de 1.000 productes i materials electrònics que tenim.